Campdevànol es va tenir una mica més de Nadal amb la celebració de la 15a edició de la Fira Nadalenca. Durant tot el dia de dilluns, el municipi va acollir diferents activitats que van omplir la vila de gent. Des de bon matí hi va haver tot de parades amb varietat d'articles, des d'elements nadalencs fins a peces de roba o productes gastronòmics. La música tampoc hi va faltar. El grup Swimming Boys Jazz Quartet va animar l'ambient a la tarda i al matí ho va fer Clara Ribatallada amb la narració de contes i alguna cançó. També hi va haver tallers i activitats per la mainada, com una gincana on s'havien de trobar 19 tions que estaven amagats. Hem vingut aquí a Campdevànol aprofitant aquesta festa de Nadal i hem fet una gincana de buscar el tió. Es tracta de que hem amagat diferents tions de colors, és una activitat per infants, de fer en família. Llavors han d'anar buscant aquests tions per tota la plaça i les paradetes i a l'apunten en una butlleta i quan ho tenen tot omplert venen i els hi fem un regalet, els hi donem un tió per pintar, un diploma de participació i un joc de colors de fusta. Durant la fira també es va produir l'encesa de llums de Nadal després que els motoristes de Motoflama fessin un recorregut pel poble amb les seves motocicletes, alguns d'ells vestits de Paranoel.